Hi ha qui diu que al segle XXI reclamar la independència és fer el ridícul. Doncs no! El que és fer el ridícul és no reclamar la independència de Catalunya. Això és fer el ridícul. Diuen que avui no té sentit ser estat a Europa. I ens diuen, és que Europa no havia estat mai tan unida com ara, i tenen raó. Però per què s'obliden de la segona part? Per què no ens diuen que a Europa mai no hi havia hagut tants estats independents com ara? Doncs aquesta és l'Europa que volem, on nosaltres hi puguem ser directament. I jo em pregunto, jo em demano en veu alta, en públic, quina mena d'autonomia és aquesta? Quina mena de generalitat és aquesta? Quina mena de govern minoritari és aquest? On no pot el president de Catalunya ni tan sols viatjar on li dóna la gana, quan li dóna la gana. Això no és el que volem. Volem una Catalunya que alci el cap amb dignitat. Per això jo us dic, bona gent de tots els orígens que sou aquí, s'ha acabat aquest catalanisme de demanar perdó, s'ha acabat el conformisme, s'ha acabat aquest catalanisme de la resignació, aquest catalanisme de no ens en sortirem mai, tot això és molt complicat, o aquest catalanisme de jo ja no ho veuré, cony, on t'has d'anar que no ho veuràs? Doncs nosaltres sí que ho veurem, perquè farem possible que hi arribem. S'ha acabat el catalanisme de la derrota, s'ha acabat el catalanisme de demanar permís. Comença ara mateix, amb el cap ben alt i amb dignitat, el catalanisme de la força, el catalanisme de l'il·lusió, el catalanisme de la victòria. El tren de la llibertat és en marxa i no importa en quina estació la gent l'agafi. No importa que alguns no hagin pres Catalunya com a estació de sortida. No la podien prendre perquè potser van néixer en un altre país molt lluny d'aquí. És igual, el tren està en marxa. Jo us convido, en nom d'Esquerra, a pujar-hi, a pujar dalt del tren sabent una cosa ben clara. No siguem un poble agenollat. Som al segle XXI. I a la taula d'en Bernat, com sap molt bé el Bernat Joan a Europa, qui no hi és comptat. A Europa, sense estat, no existeix cap nació. Per tant, sabem on anem i sabem què volem. Pugem dalt del tren per assegurar la democràcia, per assegurar la llibertat, per assegurar el benestar. No tenim cap més sortida que allò que hem somiat tants cops, un estat nacional independent i de reconsideració. Davant de les pròximes eleccions, quan ens diuen i com està Esquerra? I com estàs tu? Doncs jo dic, ho sento, males notícies pels nostres adversaris. Esquerra està de conya i jo estic de puta mare. Visca Catalunya lliure!